En aquest cas, parlem de l'ODS número 8, dedicat al treball decent i també al creixement econòmic. I és que el Sindicat de Treballadors, l'STR, ha iniciat una campanya per avançar la jubilació dels treballadors del sector químic. Aquest sindicat es va manifestar ahir pels carrers de Reus amb un centenar de persones i per parlar-ne tenim a un dels responsables, el Toni Carmona, al qual saludem. Molt bona tarda. Molt bona tarda, molt agraït. Moltes gràcies per despenjar la trucada de Carrer Major. Expliqui'ns, quina és l'edat actual de jubilació dels treballadors dins del sector químic? Bueno, dins del sector químic és pues, semblant als altres sectors que tenim avui en dia. És a dir, estem en camí dels 67 anys, fa uns anys era els 65 anys, i ara estem en camí dels 67, que arribarem al 2027, i ara estem als 66 i mig, més o menys, que faci una idea. Però vostès ara reclamen doncs, poder avançar no?, aquesta jubilació. Per què ara i quins són els seus arguments? Bueno, precisament perquè nosaltres, normalment a la química, al món de la química, com són empreses grans, normalment les empreses que estan dintre del teixit associatiu, empresarial, nosaltres teníem el contracte relleu, que era un contracte en el qual tres o quatre anys abans de jubilar-te, pues, tenies un noi aprenent, un temps, un 85%, tu feies un 15% i hi havia com un relleu. Però fa, des del 2017-2018, es va començar a encarir en aquest sentit, aquest tipus de contracte, i això el que provoca és que moltes empreses ja no vulguin fer aquest tipus de contracte relleu i passen a la jubilació ordinària, que són, el que hem dit, no? 66 anys i mig. Clar, nosaltres com a sindicat i com a assemblea, no? Per coeficient reductor de jubilació, el que nosaltres volem és, pues, bueno, d'una forma, recompensar que aquestes condicions laborals que tenen els treballadors, que moltes vegades pues, són penoses, són tòxiques, són perilloses i d'una forma pues, avançar, no? Perquè el tipus de treball que tenen els treballadors d'aquest sector és un treball molt especial, és un treball molt concret i és un treball de molt desgast. Perquè també estem parlant no, de que hi ha un relleu generacional, no? Que hauria de, també, entenc que una de les demandes és també doncs, buscar aquest relleu generacional, no? I mantenint doncs, la gent que marxa per també la que entra. Clar, nosaltres som un sector crític. La majoria de les químiques, sobretot aquí en el Camp de Tarragona, són sectors crítics, són empreses pues, bueno, que tenen una producció pues, completament diferent a altres sectors industrials i altres sectors també del nostre territori. No? Són sectors en els quals pues, bueno, són molts anys a torns, són molts anys amb nocturnitat, les condicions laborals pues, moltes vegades estan sotmeses a molta pressió perquè tenim forns de 1.000 graus de temperatura, tenim recipients que potser tenen 200 quilos de pressió. Clar, això és un estrès laboral que el millor que podem fer és tenir 100 gent que estigui al 100%, perquè tenir una persona que tingui 66, 67 anys treballant en aquest sector pot ser difícil i també jo crec que pensant una mica en la seguretat no? total del nostre territori, el millor és que a partir del 61, 62, aquests treballadors ja puguin accedir a l'edat de jubilació. I bé, aquesta petició no, del 61-62, hi ha unanimitat dins del sector en aquestes demandes? De moment, doncs, hi ha hagut fins a 2.000 signatures, no?, si no m'equivoco. Sí, 2.000 signatures, parlem només a la província de Tarragona. Sí que hi ha suport. A dia d'avui tenim ja 44 comitès d'empresa que donem suport, que representen a més de 20.000 treballadors. Aquí al Camp de Tarragona tenim pràcticament 20 comitès d'empresa que han donat suport i nosaltres també vam fer una enquesta científica amb la Universitat de Saragossa i la Universitat d'Extremadura i el que va dir aquesta enquesta, no, que principalment va estar enfocada als treballadors de la indústria química i del refí, el que va dir aquesta enquesta és que el 99% dels treballadors volen un coeficient reductor de jubilació per al seu sector. Per tant, estem parlant que també hi ha una justificació darrere i que aquesta mobilització, no, aquesta petició, no és només d'aquí del Camp de Tarragona, sinó que és global, no? És de tot el país i també hi ha mobilitzacions preparades arreu del territori. Sí, hem fet mobilitzacions. Ahir va ser el dia especial, no? Perquè volíem fer una mica bueno, de ficar aquest assumpte en l'agenda política i vam fer mobilitzacions a Cartagena, vam fer també a Madrid, vam fer també a Castellón, a Puerto Llano, a Algeciras. Nosaltres el que ara farem el dia 6 de juny, farem una gran manifestació a Barcelona. Nosaltres el que volem fer és conscienciar
també que no només nosaltres com a treballadors, sinó també la ciutadania comprengui per què nosaltres volem aquest coeficient reductor, que ja tenen altres sectors com la policia local, com el miners, com els treballadors del mar. I una part important és conscienciar, no, a la ciutadania, als treballadors i a la classe política perquè ens donin suport en aquest sentit. De fet, ahir es van manifestar, no, pels carrers de Reus, perquè allà potser que és un municipi que realment potser no té tanta vinculació amb la indústria química com poden ser, doncs, Vilaseca, Tarragona, el Morell. Bueno, que Reus no tingui relació amb la química no és del tot veritat. O sigui, en Reus tenim empreses importants com el Ring, i altres empreses que potser són directament 2.000 treballadors que directament al municipi de Reus estan vinculats a la química i a la indústria química. El que passa que és veritat que les empreses moltes vegades el que fa renom és la EQT, no? L'Associació d'Empreses Químiques de Tarragona, que té molt de renom, les empreses que són com BASF, com Dow, com Repsol, però si ens fixem una mica en el més en lo micro, no? En lo petit, trobarem que a Reus també té molta afectació i per això ho vam decidir fer a Reus perquè també volem que l'Ajuntament de Reus es mulli, com ja va fer Tarragona, com va fer també la Canonja o el Morell, es mulli a favor dels treballadors i treballadores de la indústria química i del refí. Per tant, llavors la resposta per part dels ajuntaments, no? Quan han anat a exposar aquestes raons, ha sigut també de suport o no? Sí, generalment sí, perquè bueno, el que menys costa és arribar, no, als ajuntaments i poder presentar. Però avui en dia tenim ja 14 ajuntaments, també tenim la Diputació de Castelló, també tenim l'Assemblea de la Regió de Múrcia, ho anaven a presentar aquí al Parlament de Catalunya, però bueno, com ara hi ha convocatòria d'eleccions una altra vegada, doncs s'ha suspès, però està a punt de presentar-se també a la Comissió de Treball del Parlament de Catalunya i també l'hem presentat, doncs, també a la Diputació, ho hem presentat al Consell Comarcal. Hem fet un treball per conscienciar també aquesta classe política. L'objectiu potser és això, no? Donar a conèixer aquesta causa per arribar a l'objectiu final, que al final és el Congrés dels Diputats, no? Expliqui'ns també una mica com volen arribar fins allà. Sí, nosaltres vam començar en 2000, aquest projecte del coeficient reductor vam començar fa 2 anys, a principi de 2022. Al principi érem uns pocs comitès d'empresa vinculats principalment al món del refí, però a poc a poc vam anar ampliant i vam ficar una mica unes dates, no? Nosaltres ara el que estem fent és intentar trobar el majors suports possibles per part d'administracions públiques, de treballadors, de comitès d'empresa. L'any que ve volem presentar una proposta no de llei, una PNL, al Congreso de los Diputados para veure quina força tenim i ja la nostra intenció és que en 2 anys ja presentar la sol·licitud del coeficient reductor de la indústria química del refí per a poder accedir abans a l'edat de jubilació. Per tant, estem parlant d'això d'any 2026-2027, no? Sí, exactament. Estem parlant d'un parell d'anys. La nostra idea és també, bueno, la nostra idea és fer també soroll, també fer una mica de pressió social i laboral per a que pugui arribar, però també és important, i jo crec que abans de portar això, no, i una mica basant-nos en el que em van dir el sindicat de la policia local, no, que han sigut una mica els nostres guies en aquest temps, i els que ens han dit és, primer, fer una mica de xup-xup al territori, no, que la gent conegui, no, perquè, per exemple, aquesta entrevista mateix ja per nosaltres és or, perquè podem dir a moltes més persones què estem fent, per què ho estem fent i quines són les nostres intencions. Per això estem molt agraïts d'aquest tipus d'entrevista. I bé, gràcies. Jo també volia preguntar, en algun cas, potser si no veuen que no hi ha una resposta, si contemplen inclús potser alguna possibilitat d'alguna vaga, d'alguna acció directa per reivindicar aquesta demanda. Clar, la vaga és complicada perquè, clar, la nostra petició no va a les empreses. Qui decideix això és l'administració pública, no són les empreses. Llavors, fer una vaga, realment, les vagues normalment es fan quan tens un conflicte laboral amb la teva empresa. Però, clar, quan no és administració pública, ja és més complicat. El que sí que podem fer és mobilitzacions més importants i bueno, també crec que hem de ser enginyosos en formes d'arribar el nostre missatge allà al Ministeri de Seguretat Social de Madrid. Doncs estarem atents també des de Carrer Major amb tota aquesta reivindicació. Moltíssimes gràcies, Toni Carmona, un dels responsables de l'STR, per aquest temps, per compartir aquesta demanda i moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a vostès per dedicar-nos un temps i enhorabona pel gran programa que feu. Vagi bé.